Seguim en directe a la Rambla. Jo em buscava en aquell monitor. Marta Albadalejo, bona nit. Hola, bona nit. I resulta que estàvem en l'altre. Ah, molt bé. Ai, trucs d'aquests del directe. Sí, aquestes coses. Gràcies per ser amb nosaltres, la nostra experta en comunicació no verbal. Avui tenim tela perquè avui encara hi ha molta gent que parla del que va passar ahir. Si hi havia o no hi havia tensió, si es van mirar, si es van parlar... Explica'ns-ho tot. Estem parlant dels Premis Planeta, del sopar, president Mas, ministre Wert... Molt interessant. I Lara Bosch allà al mig. No sé si fent una miqueta d'àrbitre. Mira, suposo que la persona que s'ocupava del protocol el va col·locar allà. Això devia estar preparat. També és qui pagava tot allò, eh? Clar. Qui paga mana. I segurament devia voler ell estar allà. Suposo que sí. Vull dir, segurament que sí. Jo crec que millor que mirem les imatges, no? Anem a veure les imatges, doncs. Estem veient d'entrada, ho veuran de seguida els espectadors de la Rambla, el ministre Wert. Què estem veient? Esperant aquí... Això és quan es troben, no? Això és quan es troben, que no es troben. Aquesta és el... És una bona frase, exacte. Quan es troben, no es troben. Quan s'haurien de trobar, però no es troben. No. O sigui, aquí tenim el ministre Wert i entra Mas en el seu camp visual, però no l'ha vist. O sigui, això és el que podem veure, sobretot en les imatges. Quan una persona entra en el nostre camp visual, ja comença la comunicació. Fins i tot, per exemple, tu vas pel carrer i veus que vas sol i de cop veus que s'acosta algú, tu notes que estàs en el camp visual d'algú, però aquí no. És com si no es veiessin. Això és, per exemple, no ho sé... Això és el que passa amb la comunicació, que aquí el que es veu és que no hi ha comunicació. Tensió, no. No hi ha... Això és, per exemple, com si ho estiguéssim comparant, no ho sé, el Liu Forn o el Lluís Pastor, que van Passeig de Gràcia amunt o Passeig de Gràcia avall caminant i veuen passar una noia de bon veure. Es tombarien segur si entren al seu camp visual. Si entra algú a qui no li volien fer cas... I si no es tomben, la noia li sap greu. Si no es tomben... Que és allò que diuen, quan una comença a ser transparent, no? Vol dir que, clar, tu notes quan entres en el camp visual d'algú. Si el Pastor i el Forn no es tomben, és que passa alguna cosa rara. També t'ho dic. Aleshores, sí que ho veiem clarament. Hi ha una petita mirada, hi ha un esbós aquí, no sé si podríem haver congelat aquest frame, companys de realització, però... Podem fer-ho, però veuràs que no és mutu. No és mutu. En cap moment sembla que aquestes mirades es trobin. I fins i tot hi ha un moment... Hem estat mirant, abans allà... Queda clar, ho heu estat analitzant. Ho hem estat mirant i no hem trobat cap moment en què puguem veure que aquestes mirades s'han trobat. De seguida ja hi havia una persona per cadascú, perquè cadascú pogués parlar amb una altra persona. Però que no s'han trobat és un eufemisme de que no s'han buscat, tampoc, diguem-ne. S'han evitat, diguem-ho així. Clar. S'han evitat. Sí, perquè estaven molt a prop. Realment hem vist clarament que Mas entra en el camp visual i has de fer alguna cosa per no veure una persona. Això em recorda, per exemple, algunes parelles que fan un divorci i doncs han d'anar al jutjat i van els dos el mateix dia. I a vegades, quan la relació és que no hi ha relació, no sé si tensa, no hi ha relació. Aquí no hi ha relació, no es volen ni dir res, doncs poden estar així com si no passés res. Marta, i per les imatges podem veure si algú estava més segur de si mateix que no pas l'altre? Perquè tenim, per exemple, crec que algunes imatges congelades, sobretot pel que fa a somriures, que les veurem de seguida també, Marta. Sí. Aquí cap dels dos somriu. Aquí cap dels dos està somrient. El que veiem és que el ministre Wert sí que està pendent, en aquestes imatges es veu clarament que ell està pendent del davant. Segurament al davant hi ha fotògrafs i està mirant a la llunyania, cosa una mica estranya, perquè si tu vas a sopar en algun lloc i tens uns altres convidats a la mateixa taula, que tu miris a la llunyania, com si busquessis... No queda proper, diguem-ne. No queda proper. És una mica estrany, però d'això de deduir que un té més poder que l'altre... No seria el cas. Sí que és cert que un mira cap a una banda... Cadascú està en el seu planeta, diguéssim. No hi ha comunicació, podem dir no hi ha comunicació, hi ha indiferència... No, clar, però que hi hagi indiferència en el context actual ja és prou greu. Hi ha alguna altra imatge que haguem seleccionat des de realització? Marta, tu també ho saps, tot això? Sí. Anem a veure, quina és? Hi ha alguna altra imatge. Bé, tenim imatges de les declaracions en els periodistes. N'escoltem algunes, són de Mas, que sí, del president Mas. N'hi ha unes de Mas i també del ministre. Sí, no sé. Quines veurem primer? Doncs les veurem de seguida, quan sempre el digui. Que no hi ha hagut cap trobada amb el ministre, que no hem tingut cap conversa formal i que hem vingut a un premi literari molt important, que és el Premi Planeta. Ya les he dicho que no vuelvan a insistir en lo mismo. Si les he dicho que no vuelvan a insistir. Oiga, vuelva a insistir. Lo ve como al final no merece la pena. Yo ya le digo que no le voy a responder nada más y tengo mi derecho a no responderle nada más. ¿Por qué no hay más? Es normal que el ministro a un metro suyo no le intercambie una palabra con él. Nos hemos saludado educadamente y res més. Home, no l'he vist jo aquí, Marta,
feliç, com unes Pasques, no? Estava tallant, diguem-ne, no? Sí, estava tallant. I estava, jo crec que podem dir, enfadat, irritat, amb tots els matisos, amb una certa animadversió, depèn de quina paraula vulguem fer servir, però sí, el tipus d'emoció seria aquesta. Ara, està enfadat amb els periodistes. O sigui, el que està fent és posar límit en aquests periodistes. Això d'aquí no es pot deduir. Aigua també s'ha de dir, no? Tot i així. No ha explotat, tampoc. No, ha estat correcte, però quan un ha de dir no és més difícil que dir sí. O sigui, per dir no has de fer servir una mica de cortesia. I aquí s'ha estalviat la cortesia. Escoltem el ministre? Anem a escoltar el ministre. Sí, escoltem el ministre, però també quines conclusions en traiem. Anem-hi. El ministro comiendo la cena, aprovechando... Pues las opiniones que intercambian dos personas educadas cuando están en una celebración como esta. ¿Han hablado de la educación en Cataluña? No, hemos hablado de... Hoy solo se habla de literatura, se habla de este gran premio y se habla de este gran ganador que es Lorenzo Silva. Marta, curiós, el gir que fa... Sí, però no estava tan tallant en aquest sentit com el president, no? No estava tan tallant. Què pot voler dir això? A veure, ell el que està fent és que està donant una aparença, amb aquest somriure. Jo crec que podem veure el somriure, que és una aparença de... Aquí això no és greu, això no és greu. I ho tinc sota control. Ho tinc sota control. O no? Més que ho tinc sota control, més aviat aquest somriure no és de quan una persona ho té sota control, sinó perquè no em facin mal. Això és un tipus de somriure. Podríem veure el somriure. Doncs tornarem a posar la imatge, el frame congelat del somriure del ministre Wert, José Ignacio Wert. Ministre, aquest no és ben bé el somriure, aquest és el perfil. El veurem de seguida. Té bon perfil, també. Però aquí, aquest estava aquí en aquest somriure. Ell està somrient i aquest somriure és un somriure amb tensió. Aquí podem veure bé les barres. Hi ha una certa tensió en aquest somriure. I podria ser molt fàcilment aquests somriures d'apaivagament, o sigui, d'amansir. Per exemple, les feres ho fan per amansir les feres. Per exemple, la gent que té gos i va amb el gos pel carrer pot veure com els gossos fan un gest quan són desconeguts per dir, bé, t'oloro i a veure que no em facis cap mal. Seria un somriure d'això, em trobo algú desconegut i faig un somriure encara que no el conegui. Trobes algú a l'escala i no saps qui és i fas un somriure. Sí, per quedar bé, per evitar el moment, etc. De dir, mira, vaig amb so de pau. És un somriure d'anar amb so de pau, que no és un somriure d'alegria. I ja per acabar, creus que, amb el que hem vist, que és una opinió molt personal, de fet aquest programa es conforma gràcies a les opinions personals. Clar, doncs molt bé. Creus que veient aquesta situació aquestes dues persones poden arribar a entendre's o és d'aquest estil de personatge públic que ja ho veus complicat que arribin a qualsevol tipus d'acord? Home, jo em dedico a la comunicació, jo he de dir que totes les persones són capaces d'entendre's. Clar que sí. Aquest és el missatge optimista amb el que volia acabar. Per tant, encara hi ha marxa, eh? Jo crec que sí. Marta Albaladejo, alguna pregunta per la Marta? Per cert, companys, s'han quedat veus bocabadats tots. Això és bona senyal, de veritat. Anem a veure el que ha passat a Gallifa. Gràcies per acompanyar-nos, Marta Albaladejo, la col·laboradora en comunicació no verbal del programa. Us deia això de Gallifa perquè avui hem sabut que en aquest poble del Vallès Occidental, o que aquest poble s'ha convertit en insubmís fiscal, és a dir, que serà el primer municipi de Catalunya que no paga els seus impostos a l'estat espanyol, que ho farà directament a les arques de la Generalitat, a la caixa de la Generalitat. El seu alcalde, de Solidaritat Catalana per la Independència, diu que el que hem fet és actuar en conseqüència després de declarar-se territori català lliure, cosa que ja vam fer. La veritat és que cada vegada hi ha més pobles que s'hi declaren. No sé si el teu, on vius tu, Marta? A Barcelona. No, Barcelona. És un gran poble. Encara no. És una gran vila, un gran poble, tens raó. Voleu saber quins són i com està aquesta qüestió? Veiem això i seguim el debat a la Rambla.